Tessègnia patrocina aquest espai. Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. Tot i que semblava que es podia allargar en el temps, finalment aquesta setmana el govern català i l'Ajuntament de Reus han desencallat per fi el traspàs de gestió de l'Hospital Sant Joan. 3 anys després de l'inici de les negociacions, aquest dilluns s'iniciaran els tràmits administratius pertinents perquè el centre hospitalari passi a mans del CatSalut a través d'una entitat de dret públic. La nova entitat de dret públic, que s'anomenarà Sant Joan de Reus i Baix Camp, es farà càrrec dels serveis assistencials de l'Hospital Reusenc, però també es quedarà tots els deutes per a la seva construcció. Realment, és un traspàs literal, tant de l'activitat com de les càrregues financeres que van servir per tirar endavant les obres i l'equipament. Reus queda així alliberat de tot, també de l'edifici, que passarà a mans del CatSalut exceptuant l'aparcament soterrat. Les dues operacions d'endeutament seran comprades per la Generalitat, el qual subrogarà en la posició de prestador, i el prestatari passarà a ser la nova EDP. D'aquesta manera, s'alliberarà l'endeutament de l'Ajuntament de Reus per un costat i també s'alliberaran les garanties que en aquest moment formen part de les garanties dels dos crèdits aquests. El conveni que s'assignarà dilluns garanteix que els treballadors tinguin les mateixes condicions i els mateixos drets. Segons Subirats, l'acord garanteix que el Sant Joan mantingui la cartera de serveis i que aquesta fins i tot es pugui ampliar segons les necessitats de la xarxa sanitària del territori. Aquest acord, aquest conveni, no és res més que la devolució d'una competència de la qual n'és titular el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. I s'ha produït en el moment en què es produïen les millors circumstàncies per a Reus, per tal de garantir el servei assistencial i, sobretot, en el moment que es podia garantir el millor futur per a aquest servei assistencial i per a aquest mapa sanitari. A banda, també es crearà una empresa a les Terres de l'Ebre que assumirà la gestió de l'Hospital de Móra, que fins ara estava sota el paraigua de Reus des de l'any 1988. L'Ajuntament de Reus ha presentat aquesta setmana un pla d'inversions que titlla d'ambiciós, tot i que principalment se centra en aplicar millores a la via pública. Unes inversions que estan incloses en els pressupostos per al 2020 que finalment s'han aprovat aquesta setmana en sessió plenària, com també ho han fet el Consell Comarcal del Baix Camp. A Cambrils ha estat l'aprovació de les ordenances fiscals les que han generat més controvèrsia. El pla d'inversions de l'Ajuntament de Reus de cara al 2020 serà de 6,5 milions d'euros i es basarà en la posada al dia de l'espai urbà i la modernització de l'administració pública. Un plantejament que se centra en millores de l'asfaltat i les voreres a grans trets amb 870.000 euros. També compraran nous vehicles de la Guàrdia Urbana amb 200.000 euros i desplegaran l'esperat pla de la bicicleta amb prop de 370.000 euros, tot plegat amb l'actualització del pla de mobilitat. La millora de l'espai públic és una de les prioritats del pla d'inversions amb una dotació d'un 1.142.000 euros. Destaca la redacció de plans executius i el desplegament de projectes de millora de la via pública, és a dir, asfaltat, voreres de vianants, fonts, enllumenat, jardineria, camins, 872.000 euros en total. I destaca també la renovació de maquinària i la flota de vehicles de les brigades amb una inversió de 270.000 euros. D'altra banda, des del consistori han tret pit de la voluntat d'apostar per convertir-se en Smart City. 370.000 euros serviran per millorar el servei wifi públic, redactar un pla smart de la ciutat i implementar nous tràmits electrònics. La redacció d'un pla Smart City de la ciutat, millorar el servei de wifi públic, digitalització de la gestió dels tributs, automatitzarem la contractació pública per mitjans electrònics, impulsarem les comunicacions electròniques de l'Ajuntament, millorarem l'eina de queixes i suggeriments de la ciutadania i implementarem nous tràmits electrònics. Actualment en tenim uns 80 i la intenció és el voler arribar a 200 tràmits electrònics que estiguin a disposició de la ciutadania i de les empreses. També invertiran en millores d'equipaments com les escoles amb 150.000 euros i diversos equipaments culturals amb prop de 300.000 euros. Unes inversions que es finançaran a través del Fons Estatal d'Inversió Local amb 2 milions i els 4,5 milions restants a través de crèdit.
Com era d'esperar, el ple extraordinari d'aquest dimecres ha permès l'aprovació dels pressupostos i les ordenances de l'any vinent amb la suma de la majoria de l'equip de govern. Bona part de les crítiques de l'oposició s'han concentrat en reclamar més qualitat democràtica a l'hora de donar veu als grups que estan fora del govern, així com en subratllar les al·legacions que havien presentat PSC, Ciutadans i diverses entitats veïnals. Ens estan, no sé, anul·lant totalment l'oposició en la presa de decisions, tenint en compte que, òbviament, no ens necessiten per res. Però, almenys, una mica de delicadesa, insistim, una mica de qualitat democràtica. Cosa que la Junta de Portaveus avui s'ha fet per organitzar el ple per una petició que vaig fer jo, perquè no sabia si hi hauria la intenció de convocar una Junta de Portaveus. Moltíssimes i moltíssimes i moltíssimes signatures en paper, per vies digitals, etcètera, etcètera, que han dit, bueno, doncs, que doncs, la informació que devien tenir no corresponia amb, amb els desitjos i amb, potser amb el que es creia que es podia fer. No? Unes crítiques a les quals també s'ha afegit Ciutadans, assegurant que els comptes no quadren i a les quals ha respost la regidora d'Hisenda. Con unos ingresos por importe de 123 millones no pueden cubrir unos gastos por importe de 213 millones, al faltar esa diferencia de 90 euros, de diferencia negativa entre ingresos y gastos. Y los gastos superan los ingresos por ese importe de 90 millones de euros. Entonces, lo han tenido que rectificar, sin embargo, no quieren admitir la rectificación. Que de fet, els he estat esperant, eh? Porto dos mesos esperant i la veritat és que cap de vostès ha trucat a la meva porta, no? La nostra intenció de govern no és anul·lar-los en absolut. Vull dir, avui en la comissió ho hem exposat de dir, a mi el que em sobte és que avui se facin preguntes com de dir, home, no podem al·legar una ordenança. El consistori reusenc celebrarà aquest divendres un ple ordinari en el qual es tractaran temes com la creació del Consell Assessor de Mercats Municipals de Reus. Els comptes per l'any vinent del Consell Comarcal del Baix Camp tindran una línia continuista pel que fa a les inversions. Destinaran 719.000 euros en polítiques d'ocupació i prop de 4 milions d'euros aniran als serveis d'ensenyament, en els quals s'inclouen menjadors i transport escolar. També destinaran 2,2 milions d'euros en beques menjador. De fet, el pressupost serà de 13,4 milions, amb un 11% d'increment respecte al 2019. En comparativa amb l'any passat, que eren 12.057.000, per tant, suposa un increment de l'11%. Aquest increment ve donat bàsicament per la incorporació de diferents depuradores a Comaigua, que això comporta que la gestió d'aquestes depuradores formen part del conveni en el qual el Consell Comarcal intervé, un augment de 6 milions d'euros, que en global suposa un augment del 12%. D'altra banda, Secomsa, l'empresa pública dels serveis comarcals mediambientals, tindrà un pressupost de 17,5 milions d'euros. Part d'aquest servirà per invertir en maquinari de les plantes de recollida i tractament de la brossa. També apostaran per iniciar l'aprofitament de la biomassa forestal. La construcció d'un nou cobert per l'estella forestal. Volem mirar d'obrir aquesta nova línia pel tot el tema de la biomassa al Baix Camp. També ens falta que els municipis creïn les xarxes de calor per poder-la consumir. Llavors també hem estat en converses amb la Diputació a veure si podem incentivar que hi hagi el consum de la biomassa de quilòmetre zero. També han destacat la necessitat de fer més pedagogia al voltant del reciclatge per tal de reduir costos. Així doncs, volen adquirir un trenet per ampliar les visites escolars i fer créixer la conscienciació. Les ordenances de Cambrils ja són una realitat. Presentades de forma inicial al setembre, només han comptat amb el suport per part del govern local. Les polèmiques més destacades han estat relacionades amb el recàrrec de l'IBI, que segons l'equip de govern permetran convidar els particulars amb diversos habitatges a apostar pel lloguer social. Malgrat l'explicació, des de les files populars, David Chatelain ha carregat durament sobre aquesta qüestió, que considera que tenen un ànim recaudatori. Aquesta mesura, diuen vostès, que servirà per introduir més lloguer social. Qui els hi ha dit això? És més, també diuen que servirà per lluitar contra els habitatges d'ús turístic fraudulents. Quants n'hi ha a Cambrils? Han detectat vostès algun? Que jo sàpigui, no. Per tant, què ens estan explicant?
No ha estat l'únic punt que ha aixecat Polseguera en aquesta sessió extraordinària. De fet, l'altre punt calent de la sessió ha estat l'increment d'un 14% de l'impost de la brossa i la desestimació de les propostes fetes per part del PSC per reduir aquesta pujada, tot assumint la meitat d'aquest increment, que se situa en més de 300.000 euros per part del consistori. Això de la proposta d'una taxa en funció de la generació de rebuig és el concepte de progressivitat que fins i tot recomana l'Agència Catalana de Residus. Aquesta tampoc. I bonificar aquelles persones que fan servir la deixalleria ja que redueixen la fracció rebuig, ara diuen que, bueno, que s'ho estudiaran. Ja sabíem que potser el concepte no era bonificació, pot ser subvenció. De tot plegat, se n'ha defensat el govern. La idea és aquest recàrrec de l'IBI, vol incrementar la possibilitat de que la gent pugui accedir a un habitatge accessible. Vull dir que no sé quina problemàtica trobeu, en tant que es farà aquí i altres municipis. L'objectiu del govern, d'aquest govern municipal, és oferir els millors serveis de qualitat fent eficient la fiscalitat sota el paraigües d'una visió progressista, sempre posant per davant les persones i més encara donant suport a aquelles famílies que més ho necessitin. Més enllà de les ordenances, aquest dimecres s'ha viscut un fet anòmal a la sala de plens cambrilenca, que en una mateixa jornada ha acollit dues sessions plenàries extraordinàries. La segona ha servit per desestimar una al·legació presentada a una modificació de crèdit que ha de permetre desencallar la compra del celler de la cooperativa. Una proposta descartada per la forma, segons el govern, però també per la voluntat política, ja que defensen la compra d'aquest immoble catalogat com a bé d'interès cultural al considerar-la una inversió sostenible i important pel municipi. I no deixem de parlar d'inversions perquè la Diputació de Tarragona invertirà 85 milions d'euros aquest 2020 per al conjunt de municipis del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. La Diputació de Tarragona aportarà 85 milions d'euros als municipis de la demarcació a través del Pla d'Acció Municipal entre el 2020 i el 2023. És la principal novetat dels ajuts de la Diputació i és que deixin enrere la convocatòria anual passant a comprendre ara un període de 4 anys. La inversió total serà 5 milions superior. Amb la planificació quadrianal esperen convertir el PAM en un instrument estratègic per als municipis. Nosaltres plantegem el Pla d'Acció Municipal com un pla de mandat. Per tant, demanem als municipis que utilitzin aquest PAM no només com una font de recursos, sinó també com un instrument de planificació estratègica en base a la seva autonomia municipal. I, per tant, a diferència dels anteriors PAMs en què els municipis havien de demanar doncs, any rere any les accions que volien fer, ara els hi demanem que ho planifiquin a mig termini, amb aquests 4 anys vista. El nou Pla d'Acció Municipal també incorpora nous criteris a l'hora de decidir el repartiment dels recursos. S'inclou la superfície del terme municipal com a factor a tenir en compte, juntament també amb l'existència dels nuclis agregats o entitats municipals descentralitzades. L'ENS espera així reforçar la seva aposta per les poblacions petites que gestionen grans superfícies. De fet, frenar el despoblament en les zones rurals és un dels reptes majúsculs que es marca la Diputació. Els ajuntaments podran optar també al nou programa de sanejament de les finances municipals que s'afegeix al d'inversions, despeses corrents i secretaria i intervenció. Moment per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la tornada descobrirem qui són els 10 imprescindibles d'aquest 2019. Fins ara. Fira Reus no només tancarà l'any 2019 amb unes xifres de rècord, sinó que també ho farà amb el llançament d'una nova marca, Fira Reus Events, un nou nom amb el qual es vol diferenciar l'activitat firal de la resta d'esdeveniments, com per exemple la primera jornada Speed Dating que ha acollit el recinte aquesta setmana. El nostre espai, el nostre equip, el vostre èxit. Així es presenta la nova marca en l'àmbit del turisme de negocis o sector MAIS anomenada Fira Reus Events. Aquesta treballarà de la mà del Patronat de la Costa Daurada i el Catalunya Convention Bureau, amb l'objectiu de separar tot allò que és firal dels esdeveniments o reunions de negocis. A través d'aquestes dues institucions es coordinaran les accions comercials per captar activitat local i internacional i posicionar la capital del Baix Camp en una de les destinacions preferides a l'hora d'organitzar aquest tipus d'esdeveniments. I realment realçar i posicionar-nos en allò que com a territori som forts. És a dir,
aquí al territori tenim, som forts en podríem dir, amb alimentació, petroquímica, però també amb la universitat, som amb l'hospital. Per tant, hem de saber unir-nos tots per a poder captar esdeveniments cap aquí que ens ajudin a la projecció internacional de les economies fortes i les especialitzacions que tenim a Reus. La nova marca neix després d'un any en què Fira Reus ha assolit xifres rècord. En aquests 8 anys s'ha passat de 40 actes anuals i 70 dies d'ocupació inicials als gairebé 180 actes i 220 dies d'ocupació amb què tanquen aquest 2019. Amb aquests 8 anys de funcionament d'aquest edifici al Tecnoparc s'han aplegat més d'un miler d'activitats de diferents àmbits, categories i tipologies, des de fires experiencials fins a workshops, fan trips, congressos, jornades tècniques, presentacions, formacions, incentius, espectacles, sopars de gala o lliurament de premis, entre d'altres. L'acte de presentació ha comptat amb els representants de Fira Reus, el Patronat de Turisme de la Costa Daurada i el Catalunya Convention Bureau, a més de la presència de la regidora d'Economia, Coneixement i Habitatge, Teresa Pallarès. Tan emblemàtics. Donar-se a conèixer davant de més de 300 joves estudiants del sector digital i informàtic. Aquest ha estat l'objectiu de la primera jornada Speed Dating, organitzada pel Cluster TIC Catalunya Sud i que ha acollit aquest dimecres Fira Reus. Una posada en escena en què les empreses només comptaven de 8 minuts per exposar les seves línies de negoci. Sabem que per captar el talent de la generació millennial i la generació Z ja no podem actuar de la mateixa manera i per tant hem de buscar maneres i recursos de poder arribar a captar aquest talent. Per tant, el que hem fet és una espècie de got talent amb el sector tecnològic. Alguns, com és el cas de l'empresa Esquiades, han optat per l'humor, realitzant la seva intervenció disfressats de dos dels personatges més carismàtics de la història dels videojocs i llançant regals al públic. I és que els temps han canviat i amb ells les empreses. La tendència ha canviat, és a dir, anys enrere les empreses seleccionaven el candidat, seleccionaven el talent i ara també doncs, és una teoria bidireccional, en el sentit de que també els candidats i els estudiants seleccionen a les empreses en les que volen treballar, és a dir, anem més de l'empresa, sinó més amb els valors, què fem, qui som, etc. Llavors, amb aquesta presentació més de caire disruptiva, hem intentat doncs, apropar-nos als joves. En la segona part de la jornada, els estudiants han tingut l'oportunitat de dirigir-se a les empreses que més els han agradat i realitzar una petita entrevista, una manera fàcil per a les empreses de trobar el perfil que busquen. Hi ha una necessitat molt real, que és que les empreses tecnològiques els costa trobar perfils. I el tema no és tant que no n'hi hagi, perquè hi ha molts centres de formació que estan fent molta formació, sinó que a vegades no aconseguim connectar amb aquests joves. Fruit de diverses reunions ens vam adonar que podíem fer un format totalment novedós, on en comptes de venir l'alumne a l'empresa, l'empresa a la que es presentés als alumnes i en aquest cas doncs, expliqués una miqueta quin és el valor afegit de treballar a la seva empresa. Una primera jornada que ha finalitzat amb èxit i que des de l'organització preveuen repetir durant el 2020. Dels equipaments reusencs que començarà l'any 2020 amb novetats és la Casa Navàs, i és que l'edifici més emblemàtic del modernisme tornarà a lluir el capcer que la Guerra Civil Espanyola li va prendre ara fa 80 anys. Així lluïa la Casa Navàs fins que durant la matinada del 26 de març del 1938 una bomba va destruir el sostre de la segona planta de l'edifici, la torre i el capcer. Amb el pas del temps, els seus propietaris van anar reconstruint el sostre i les parets que havien quedat malmesos, però mai es va arribar a recuperar ni la torre ni el capcer. Ara, 80 anys després, la Casa Navàs està un pas més a prop de la seva imatge original. Doncs amb aquesta voluntat de reconstruir i de tornar la imatge original de Casa Navàs, avui us podem anunciar que aquest 2020 la Casa Navàs tornarà a tenir el capcer. I el tornarà a tenir ben aviat. La nostra voluntat és que per Setmana Santa Casa Navàs torni a lluir el capcer que aquesta bomba del 38 va destruir. Per a la seva reconstrucció, el primer pas que han portat a terme els restauradors és la recopilació de les pedres originals que formaven l'antic capcer i que estaven repartides en diferents masos de la família Font de Rubinat, els aleshores propietaris de la Casa Navàs. El més important que ens ha anat superbé és que explicaven de que s'havien trobat aquestes pedres perquè es pot, pues, diguéssim, quasi fer perfectament les que ens falten, acabar-les de dibuixar i recuperar. Aquest capcer estava situat
a la façana principal, la que dona a la plaça del Mercadal, i estava ubicat en el que seria l'eix principal de la façana, i el que feia doncs, era rematar-la, rematar aquesta façana amb una estructura de caràcter esgraonat, amb una forma esgraonada, que ens recordaria molt el capcer de la Casa Ametller del Passeig de Gràcia de Barcelona. Abans que desaparegui per sempre més la imatge actual de la Casa Navàs, des de l'organització s'ha engegat la campanya Sigues Testimoni, Viu el Canvi, amb la voluntat d'immortalitzar l'actual fisonomia de l'edifici més emblemàtic del modernisme. I ho farà a través d'un concurs de pintura ràpida el pròxim dissabte 11 de gener i d'un concurs de fotografia per les xarxes socials que arrencarà aquest dissabte 21 de desembre. I aquesta setmana ja hem conegut els 10 imprescindibles del 2019, unes candidatures que des d'avui mateix i fins al pròxim 4 de gener ja es poden votar als mercats de Reus. Foto de grup dels 10 candidats a convertir-se en l'imprescindible de l'any. Pel que fa a l'apartat de Baix Camp, l'Associació Masia Castelló i la Fundació Mas Miró han estat els més votats. Cineclub del Centre de Lectura i Mandril i Associació ho han estat en Cultura. Coral Canta amb el Cor i Mascarandella en Ensenyament i la Fundació Futbol Base Reus i el Reus Deportiu, Joan Petit, Nens amb Càncer en Esports. De la mateixa manera, el Taller Baix Camp i el Nou Refugi Baix Camp han estat els més votats en l'àmbit d'acció social. Una llista de candidats sorgida de les votacions de 150 entitats i personalitats del Baix Camp i que han rebut més vots a la nit dels indispensables. I el cert que l'equip any rere any ens sorprenem que tenim sempre 10 candidatures molt potents i iniciatives moltes vegades no massa conegudes però que fan bullir molt l'olla del nostre dia a dia i d'altres que siguin més conegudes però sorprèn que ja tenim 55 imprescindibles i encara en tenim 10 més que també són potents i esperem que segueixi així. Com cada any la ciutadania pot votar l'imprescindible de l'any a partir d'aquest divendres i fins al 4 de gener als mercats de Reus. Les votacions també es poden fer per internet a través del web dels imprescindibles fins al 12 de gener. El guanyador es donarà a conèixer la gala dels imprescindibles que tindrà lloc el proper 25 de gener a partir de les 9 del vespre al Teatre Fortuny de Reus. Una nova edició d'una festa que serveix per reconèixer el teixit associatiu i la força de les iniciatives socials de la ciutat i el Baix Camp i en la qual Bermuts Miró desvetllarà el Premi Especial Etiqueta Negra. I fins aquí el resum de la setmana. Com sempre, ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem dilluns amb més notícies a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana. Tècnia patrocina aquest espai.